Efectivament. Efectivament, senyores i senyors, anem a parlar del Barça. Collons! Sí, sí, però el que interessa... Si us plau, Jordi, el clàssic ja ha passat. Sí, com tu, que també ets un passat. Escucha, Leo, esto, escúchalo. Nois, si us sembla, podríem parlar del proper clàssic. El... No, dic que sí, sí, però el que interessa és criticar Mourinho. Bien! Sí, sí, però el que interessa és criticar Mourinho. Va, començo jo. Mourinho és culpable que els clàssics ja cansin i que patíssim tant a la Lliga. Sí, sí, i Mou és culpable de que el Barça vagi segon a la Lliga. Ah, i Mou també té la culpa de que les samarretes del Barça de l'any vinent siguin tan lletges. És que aconsegueix posar de mala llet fins i tot els dissenyadors. I Mou és culpable de la lesió de Villa. Què? Home, perquè si se l'hagués endut al Madrid, no hauria jugat el Mundialet i, conseqüentment, Villa no s'hauria lesionat. Clar! Ah, i Mou també és culpable de la crisi. I de la programació nocturna dels canals de TDT. Nois, em sap greu, molt greu, però hem d'acabar aquesta secció de criticar Mourinho per passar a temes més importants. Em refereixo, efectivament, a criticar Pepe. Entra, careta. Sí, sí, però el que interessa és criticar Pepe. És una germanita de la caritat. És un brut. És el Pepe Guardo. És el que mira. Exacte, és que no. Mourinho es roba més a futbol. Com a gol de Pepe. És que mira, mira. És el que mira. És el que mira. Mira, mira, mira. No t'he vist. Què passa? Jo no t'he vist.